part de ser actor, a mi m'agrada molt la naturalesa, m'agrada molt anar a córrer per la muntanya, fer duatlons i sobretot viure bastant del que et dona la terra. En canvi, la ciutat em costa una mica més. Va ser un càsting que vam fer a l'escola, que vam fer tot el Carme Badruna, a tots els alumnes de sisè i cinquè, i em van escollir a mi, primer de tot pel físic, que era blanquet, prim, i a la postguerra doncs, era el paper ideal, no?, per un personatge de la postguerra. M'ha sorprès bastant tot del cinema, ja que tot és una mica bastant fals, no? Vull dir, moltes escenes o escenaris i així són llocs on mai t'haguessis imaginat que es podia veure el que es veu des de la pantalla. M'agrada molt poder ajudar els altres i poder aprendre, no?, dels altres. Cada cop se'n parla més del tema i es té més consciència del que és una discapacitat, però crec que encara s'ha d'incloure més a la societat, no?, parlar-ne més i saber molt més de les malalties, els tipus que hi ha, però sí que cada cop la gent en sap més d'aquestes coses moltes gràcies a l'internet i pel·lícules fins i tot que es tractava de malalties com aquestes. Doncs a la pel·lícula Vivir es fàcil, d'en David Trueba, doncs, hi havia un personatge que tenia una malaltia d'aquestes característiques que es deia Rogelio, que era, bueno, un nano de la meva edat, potser una mica més jove, i era una persona molt agradable d'estar amb ell i la veritat és que amb molta ànima i moltes ganes de voler parlar, que fins i tot va parlar en la pel·lícula. Saps que moltes vegades es tracta d'aquestes malalties com si no poguessin raonar o que no poguessin parlar perquè no se'ls ha estimulat la voluntat, no?, de voler que aprenguin i saber coses. Jo crec que em costaria bastant, no?, una discapacitat en una pel·lícula perquè és una cosa que tu estàs acostumat a fer els teus gestos i privar-te de fer els teus gestos i fer algun acte que el teu cos no fa, doncs jo crec que seria difícil, però potser sortiria. Doncs jo faria un tallat amb els Amics de les Arts, que m'agrada molt com toquen i com canten.